Gaudí va reinventar el trencadís, una aplicació ornamental basada en fragments de rebuig de ceràmica i vidre. A la Casa Batlló trobem trencadís en la façana principal i en el terrat, i també en la façana posterior i en el mur i paviment del pati. Restaurar el trencadís és un repte que exigeix rigor, precisió i milers d'hores de labor artesanal. Com ho fem? Per on comencem? Primer escanegem tots els elements del trencadís. Comparant imatges de diferents èpoques, detectem quines peces són originals i quines no. A la façana o al paviment, classifiquem cada element i analitzem el seu estat, i decidim la tècnica a aplicar que varia en funció de cada peça. Hi ha des de peces lleument danyades a altres totalment desaparegudes. Hi ha peces que es restauren en la mateixa façana i altres que viatgen a diferents tallers per a la seva restauració o reproducció. En la ceràmica, el color ve definit per cada element del trencadís. En canvi, el color del trencadís de vidre és una combinació entre el seu gruix i alhora el color del morter que hi ha darrere i que cobreix la paret. Aquest trencaclosques acolorit dibuixa amb dissenys abstractes el coronament de la coberta, una sanefa de flors de pètals blancs a la barana i una garlanda vertical de flors diverses que recorren els laterals de la façana posterior. Peça a peça, la restauració continua.